perfecto, alemany, xifres. Jo vaig néixer en l'any, tinc 93 anys. 26, sí, jo crec que jo soc del 28, però és que de principi. Jo soc del 28 i tu tenies 2 anys. El dia de l'any 10 de febrer del 25 vaig néixer jo. Què li diuen la mare de l'Eulcàdia? L'abuela. Angelina. Tenia moño blanc. Angelina. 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 Jo vaig anar a l'escola 2 anys que tenien a l'escola dels Cagons, que me'n recordo jo que anaven en una caireta i baixaven per les ceres arrastrant la caireta, que la part d'això de la caireta ja estava tota gastadeta, estava tota llisa. I allí vaig anar 2 anys. I quan eixien de recreo, les mares, en aquell temps per anar, el temps de les faves, no sé, faves passaven en agulla i les portaven al forn. I quan eixíem a l'escola, el colguem al coll. Calle Nueva, número 13. Atzúbia. I què més? Eduardo Franqueza Millet. Sí. Nascut el dia 1 de desembre de l'any 1931. Els apodos de l'Atzúbia són molt curiosos. El sogre del meu germà li diuen Pepe Pasquala. O sigui, no tenien apodos poquetes irallesos conforme tenien els de Pego, que era millor per un bici o per una xarra que han tirat es posaven aquest apodo, o perquè havia vingut potser descalç a la plaça, mira, Pepe el que anava descalç. Allí sempre han tingut els apodos regint-se en dir Pepe Pasquala, Pepe del Cantó, sempre han tingut noms així, no? Però son pare o son abuelo o qui siga. És que com els apellidos allí estan moltes voltes, estan camuflats, estan supervisats uns damunt d'altres, potser el que té el primer apellido així, en l'altre té el segon apellido, que no es podien aclarir. Entonces posaven hasta en la contribució Pepe Pasquala. I el Pasquala posaven entre parèntesis perquè sabria que era apodo. I Nieves, estic enganyat. Jo trobo que sí. Aquesta és Odolieta. Era aquesta Pepiqueta la Ferrera. Això són les escoles. Però jo no he anat a escola ahir. Ella Ferrera, dalt del bar, antes del bar. Allà al carreró, hi anaven els homes, i allà al carrer de dalt, les dones. Pepito de Maro. Ese Pepito de Maro. I ese Salvador de Costanza, és de Díaz. Sí, Pepito. Sí. Eixa és Maruja, la de les vaques. Sí. Este no és ton pare. Ese és mon pare. Que Rosita, és esta, Celedonio és este, Sí. Juanita la de Celes és eixa, esta és una que viu a València, Pepita Molet, no sé què esteu. Esta jo com si fora Consuelina, la del Carrenou, la germana de Baristo. Ah, sí. Penso que sigui Rafael de Paret. Esta era Amparell, la germana de... La que viu al Carreró. Eso, és d'Encarna. I senta la de Mengual. De Marinieves, Nieves. pues no ho sé, no estic a... Bueno, pues sí. Esta com si fora Josefina. Sí, senyora. Sí. Tònica, la del Ferrer. Hija del Bol. Esa no sé toda la gesta. Era un mestre. El mestre que tenim aquí don Antonio, tu ho has conegut. El germà. Ese és el Pepito, que fa molt. Este és el Povil. La família eren d'Estovils. Este no pareixava con el mal Ricardo. Juan. Este pareix. Hola, Pepito. Josefa Pons Roig. I era el mestre? Pedro, Sí. que va ser el padrí meu de Bobon, al costat de l'estanc, de la panaderia. I este carrer que entrem per allà al carrer, com es diu? Eixa carrer, que diu Celeste... La foto estava feta en l'escola, al costat de l'estanc, n'hi havia una escaleta i pujàvem dalt. La nostra mestra, doña Josefa, i així estic jo, Pepita Feliu Pons,
I mon pare era de Forna i ma mare era Adelaida, la de la pianola. Que entonces tenía pianola, era un saló de ball i la gent pues, anaven allí a fer-se el cafè i a ballar, tota la joventut. Així la meva cosina, esta li diem Juanita, Juanita la barbera perquè son pare era barber, esta li diem Pepita també, esta Rosa, esta Obdúlia, Maruja, així està també Maria Dolores. Esta Maria Dolores, la de la casilla, no sé si son pare seria guarda, vivia fora en la carretera, a menys de mig quilòmetre de la Zúbia. De sí són germanes. Rosa, Sí. que després es va casar, se'n va anar a viure al Verger, Isabel, esta Maria Dolores, Maria, eren un poc més majors. Carna, Maria Dolores i esta eren germanes. Estes dos eren germanes. Guací Oliva, Rosa també, vivia a la carretera. Tenia una altra germana que li diem Pura, però sí. Sí que li diem Maruja les vaques, en Carna, que vivien també a la carretera. En Juanita també era major. I Carmen, filla de Nacleto, el que tenia la tenda. Maruja. Ai, esto sí que no me'n recorde. I en Carmencita, em pense, que era Tonica. Esta sí que no me'n recorde. Morir son pare, però igual si era una abuela també es posaven de dol. Tonica, que sa mare també li diem Paquita. Josep Alemany Bercher, el 34, el 10 d'agost, dia de Sant Llorenç. El dia de Sant Llorenç, el dia més calorós de l'any. I és de Benirama. La tia de ma mare era una mestra que va ser a la Zúbia, que era germana de ma abuela. Muy bien. I li diuen Doña Concha, era una mestra, que té nomenat encara, Doña Concha. Anava al carrer de dalt, A al carrer carrer de dalt. principal. A aquesta mà, fer-te compte que era una cambra, pujaves en una escaleta, i allí anaven 10, 15 o 20 xiques com jo, i en vez d'esperar feien labors, i tinc labors fetes, tinc una bolsa feta de tela, que jo diria, això com ho vas fer? Allí en el punter, li diem Doña Dolores, era una besta que sabia de tot. Jo vaig començar a fer perboliter i ja feia puntilla. Per allà, ni per així alrededor tampoc. Teníem també una altra mestra que teníem, que era de Valladolid. Anàvem a escola, a les 8 entràvem, a les 9, a les 12 o a la 1 eixíem, a les 4 tornàvem, a les 4, a les 5, a les 10 anys, de 6 anys, ja vaig començar, per posa, de 8 anys, ja vaig seguir de baix a l'escola des dels 14 o 15 anys, de xiques, no anàvem xics, en tots no anàvem xics. Allà trobo que anàvem ja allà quan entres al poble, de Madera, també a voltes explicava coses, tu escoltaves, a voltes tu mirava el que es feia, si ho fes malament, però ho borraves. Si fes la labor que ella feia, tu saps fer-ho bé, per què ho fas ara malament? Ton pare, quan estudiava, l'únic que hi estudiant de la Bíblia era ell i una xica major que ell, que li diuen Rosalía. Casar un home que diuen Rosalía i tu mare. Bernardo Roy Ciscar, el que hi havia al Raval, casat en la Rulla, i tinc 87 anys. Vaig néixer el 33 i vaig anar de ser poble en 12 anys, que visc al carrer Nou. A partir de l'abuelo, però ells, i ta tia i ton pare, tots érem un. I que així vivíem antes érem 785, ara som 180 o no té 200, i tots érem un. Lolita Martínez, capella, la filla del mestre de la Zúbia, Antonio Vicente Martínez Gregori, que van arribar a la Zúbia en l'any 57-58, i les escoles entonces estaven en la calle La Fuente, que era el casino, pujaves per unes escaletes i estava molt bellet. I eren mixtes,
Després, al cap d'un temps, van fer un bar que era d'Amparín i Encarna. Al cap d'uns quants anys van fer les escoles noves, que era en la carretera, en Torres-Orduña, que hi van fer també les viviendes pels mestres, cosa que nosaltres no vam anar mai, perquè ja tenien l'estanc, que vam comprar l'estanc, i allí el papà ens va donar feina, allí portaven la central de telèfons i estaven jo i la meva germana. Tindria uns 40 alumnes, per almenys, i feia un horari de les 9 del matí, crec que fins a les 12 o la 1, no me'n recordo bé. Però després, un poquet més tard, també li van imposar o va fer escola d'adultos, que era per la gent més major, que no havia anat molt a escola i volien recuperar molt en aquests pobles, els interessava molt les matemàtiques, de sumar i dividir, i els pares volien que ja dividiren i restaren. I el papà diu, no, tenim que començar per les sumes. I així va estar per almenys 2 anys fent classes d'adultos. Després va venir un xic de Tormos que venia per les nits a fer classes d'adultos, però ja en les escoles noves. El meu papà era un mestre molt recte. Els xiquets furtaven almenletes de ses tendretes i en vez de dir-ho als pares dels xiquets li ho dien al mestre perquè retara. I el meu papà feia, qui va furtar almenletes aquest dia? I tots callaven fins que per fi ho dien. I sempre portaven les mans brutes com arribar allí, però era normal. I resulta que quan es veia passar, que estàvem allí sentats, el papà feia, vol ensenyeu-me les mans? I deia, ara, vés-te'n a casa i llava les mans, fins que les tingues netes. Això són les escoles noves, que estaven ahí els bancs, i nosaltres quan eixíem de missa anàvem a passejar per la carretera, ens pujàvem ahí i ens fèiem fotos. La doña Esperanza, que era la mestra de forna, a voltes veníem a casa i li preguntava al papà les normes que n'hi havia d'escola, i llavors li firmava algun paper, perquè com Forna perteneix a l'Ajuntament d'Atzúbia, que és una pedania, ell li feia les seues coses que necessitava la mestra de Forna, doña Esperanza. Eren les festes del poble i venien tots els xiquets allà a la placeta i el papà es posava un caramelet, una canyeta i es donava un premi i passaven el dia de les festes del poble, 8 o 59. Per a pal·liar l'aïllament de les escoles rurals es va crear l'anomenat PAEP, un projecte on va participar l'Escola de la Vall d'Ebo, l'Escola de la Vall de Gallinera, l'Atzúbia i en uns primers anys també l'Escola Cervantes de Pego, encara que cada escola mantenia la seva identitat administrativa, la seva gestió econòmica i el seu consell escolar. Tenia la finalitat de compartir recursos com professorat especialista. Cada dia es tocava una escola, eren professors itinerants. Es reunia una vegada a la setmana a l'escola de Benialí i allí es tractaven temes comuns com, per exemple, criteris pedagògics, criteris d'avaluació, materials i llibres de text, organització d'activitats extraescolars, podia ser d'un dia o una estada en una granja escola, ja anaven tots. També podia ser una trobada en cada poble. Per exemple, a l'Atzúbia vam acudir el dia de Carnestoltes i es va fer un passacarrer conjunt. A l'escola de la Vall d'Ebo es va fer una acampada. Els mestres i les mestres van fer un teatre, es va fer dinar i sopar tots junts. Van celebrar el dia del llibre, visites a l'entorn i en definitiva va ser una època de les més importants de l'escola de l'Atzúbia. Després es va continuar en el PAEP, fins que es va tancar l'escola. Soc Charo Sendra i soc mestra d'infantil fa ja 34 anys. Vaig estar a l'Atzúbia des de setembre del 2000 fins a juny del 2007, que amb pena la vaig tindre que tancar. Tinc molt bons records d'aquests 7 anys que vaig estar a l'Atzúbia i molta estima a les famílies i als alumnes. Molts besets!